Realment, el fer un confinament més dràstic, jo crec que s'hauria de fer si això augmenta exponencialment o ens quedem sense capacitat a l'hospital. I ara per ara això no passa, perquè l'Arnau de Vilanova s'hi ha habilitat una planta més per atendre malalts de Covid on, a dia d'avui, hi ha pocs malalts. L'altre punt clau és el control dels casos. Un 80% se sap d'on surten, però un 20% no. Jo crec que un 20% dona esperances de que això es pugui controlar encara sense necessitat ja de fer mesures més importants o més dràstiques. Sembla que també, majoritàriament, per el que ens expliquen els companys, els casos són més lleus. Això dona una tranquil·litat addicional, és a dir, no estaràs tan tensionat des del punt de vista de l'assistència. Hi ha altres veus, però, que apunten un escenari de molta més urgència. En 5 dies tindrem un problema prou important com perquè, si no hem fet res, el confinament domiciliari sigui una necessitat, no sigui una opció. El primer que hem de fer és intentar restablir de nou les cadenes de contactes. Per això només tenim una possibilitat, i és fer PCRs de manera massiva. Una opció que significaria anar a buscar possibles focus als llocs freqüentats per persones infectades. En el cas del Segrià, però, la dificultat rau en les condicions en què viuen molts dels temporers. I el servei d'epidemiologia, jo crec que realment mai s'imaginava que hagués haver de fer una traçabilitat de malalts que no tenen un domicili i que no tenen un centre de salut assignat. És molt difícil fer aquest rastreig. A més, els epidemiòlegs recorden que si s'aconsegueixen fer els PCR, tots els positius s'han de poder aïllar bé en un domicili on els professionals sanitaris hi puguin fer el seguiment.